nostre programa electoral i havíem inclòs la voluntat de unificar els serveis de promoció econòmica de tota la comarca i de treballar de forma coordinada, tal com s'havien fet en altres anys amb els àmbits de serveis socials i de medi ambient. Amb aquesta idea, el desembre del 2011 vam signar un acord entre l'Ajuntament de les Preses, el Consell Comarcal i l'Ajuntament d'Olot, on s'establia aquest procés d'integració. Durant el 2012 s'han anat creant comissions tècniques i polítiques per treballar aquest procés. També s'ha analitzat els recursos que té cada una d'aquestes organitzacions. S'ha estudiat també, s'han visitat models territorials d'altres llocs de Catalunya que estan treballant també aquests models d'unificació. S'ha treballat també en una cartera de serveis comuna. S'han fet jornades de relació entre els tècnics que es coneguin i que doncs vagin creant xarxa, i a partir d'aquí doncs teníem ja a punt la creació del que havia de ser l'Agència de Promoció Econòmica Comarcal, amb aquesta eliminació de diferents ens. Al final del 12 i primers del 13 apareixen dues incerteses, que són els dos abans projectes de llei, la del Govern de Catalunya i la llei de l'administració local del Govern espanyol, que sobretot generen incertesa en dos aspectes. El primer és que hem de veure què passa amb la creació de nous ens en el marc de l'administració pública. Aquest és un primer dubte, i també genera un dubte en relació a les competències que acabarem disposant els ajuntaments. Davant d'aquesta situació, què és el que proposem fer? Per una banda, els tres organismes, les Preses, el Consell Comarcal i Olot, tenim clar que hem de treballar de forma plegada, de forma coordinada, i per altra banda, veient aquests mesos d'una certa incertesa jurídica i també doncs política, tot i que estem convençuts que Olot i la comarca necessiten aquest projecte, creiem que els sectors econòmics, les empreses, els treballadors, tota la comarca requereix que treballem de forma més coordinada. El que proposem avui al ple és una integració funcional d'aquests quatre ens. Què vol dir això? Vol dir crear un únic òrgan de direcció política i tècnica que coordini i actuï de forma conjunta en quant a la promoció econòmica de la comarca. Vol dir que es disposarà d'una única direcció tècnica amb autoritat sobre els equips i sobre els serveis d'aquests quatre ens. També vol dir que implementarem una cartera de serveis única. I finalment, també, l'acord que proposem avui no treu que cada organització mantindrà el seu personal i els seus pressupostos. Per tant, no constituïm una agència de forma jurídica, però el que fem és treballar de forma coordinada i més conjunta. Olot, però, ens sembla que tenim també l'oportunitat, però també la responsabilitat de treballar colze a colze amb la comarca perquè totes les empreses siguin cada vegada més competitives i també perquè tots els treballadors tinguin competències i oportunitats. No ens podem imaginar que si una empresa de Begudal de Vall de Bianya va malament, això no té cap efecte per la ciutat d'Olot. Segurament tindria molt més efecte que no si una petita empresa d'un polígon petit pogués tenir d'Olot, doncs tingués problemes. Hi ha empreses molt grans a la comarca on hi ha molts treballadors que viuen al bot, que treballen al bot, i per tant no ens podem pensar que si una empresa va malament és el problema només de l'Ajuntament d'aquest municipi. Per exemple, a l'Ajuntament estem treballant amb el tema de la fibra òptica pels polígons de la ciutat. En algun moment també haurem de treballar perquè aquesta fibra òptica arribi a les empreses de la comarca. O al revés, hem de ser capaços d'aprofitar els visitants que van en moltes ciutats o en molts pobles de la comarca que tenen molts visitants i que hem de ser capaços també de traure a la ciutat. Per tant, ens sembla que la promoció econòmica ha de tenir una visió territorial i sobretot en aquest tipus de comarques com la Garrotxa, que són territorialment molt compactes. A veure, jo crec que és de tot necessari el que ha dit el senyor Bellada, reorientar-lo, retallant en competències, unificant criteris i suprimint finestretes degut a la crisi que estem vivint en aquests moments i també doncs, retallant serveis que no siguin del tot prioritaris. De totes maneres, jo penso que s'hauria de buscar la fórmula que les empreses de la nostra ciutat no ens marxin i que se'n vagin cap a la comarca, perquè d'aquesta manera el que fan és deixar de pagar els impostos a la nostra ciutat. I, a ser possible, s'hauria de mirar des del nostre ajuntament, ja sé que miran que són propietaris, diguéssim, no és propietat de l'Ajuntament, el que és el polígon La Guardiola,
però s'hauria d'intentar pactar amb els propietaris que baixin el preu del sòl industrial perquè doncs, almenys hi hagués alguna empresa que es quedés aquí a la comarca. Perquè vostè ha parlat que al moment doncs, podem tenir algun desengany amb algun dels alcaldes de la comarca, perquè hem de ser realistes. Tothom intentarà escombrar cap a casa. Vull dir que si una persona vol implantar-se a les preses o al polígon de Sant Jaume de Llierca o Pla de Politger, no diran que no. Vull dir que seguiran, i el que s'ha d'intentar des del nostre ajuntament és no perdre aquestes empreses i que es quedin aquí a la comarca. De totes maneres, vull dir, tot això, si és que es vella tot això que els he comentat, jo ho voto a favor. Nosaltres, des del moment que vam començar a parlar del tema, que ja fa una colla de mesos, des del primer moment vam manifestar aquests dubtes que en el Parlament de la senyora Sala doncs, han aflorat d'una manera gairebé natural, no? D'acord que tenim el precedent del SIGMA i del Consorci d'Acció Social, però esclar, el tema econòmic és topa amb la voluntat individual de cada territori i costarà molt trencar inèrcies. El mateix regidor de la vida ens parlava de cal tenir ja recíproca des de la capital, des dels diversos pobles de la Garrotxa. Estem convençuts que les intencions són perfectament positives, són bones i nosaltres les compartim, i són lloables, que és la de tenir una planificació econòmica conjunta de tota la comarca. Però el mateix entrebanc formal que ja ens ha anunciat també el senyor Vereda i que ja vam parlar també en aquests contactes que vam tenir durant mesos, de la impossibilitat de crear una agència de promoció econòmica de la Garrotxa actualment, legalment, doncs ens genera molts dubtes. De totes maneres, el gran dubte és fins a quin punt els diversos ajuntaments de la comarca es poden arribar a implicar en aquesta actuació conjunta. El senyor Vereda ens parlava de s'ha de liderar des d'Olot, la mateixa directora de l'IMPC serà en principi qui coordinarà aquest treball tècnic en les quatre entitats que de moment s'apunten, esperant que tots els ajuntaments de la comarca participin. Clar, nosaltres tenim molts dubtes en la realitat de la implicació dels ajuntaments de la comarca, però en tot cas, i com hem dit alguna vegada, sembla que sigui interessant tirar-nos a la piscina, perquè d'alguna manera és el que estem fent, és sense tenir gairebé seguretat de què ens hi trobarem, doncs tirem endavant. Per tant, nosaltres no ho entrebancarem, i estem a favor perquè pensem que els objectius són prou lloables i votarem a favor esperant que quan estirem a la piscina trobarem aigua i tant de bo sigui així. Em sembla una bona idea, sobretot en temps de crisi retallades, el fet d'integrar i unificar criteris en qüestió de recursos, lògicament això es traduirà en una major eficiència i optimització, que en definitiva és el que hem de perseguir. Important destacar, tal com ens ha dit el senyor Vereda, que no es crea cap òrgan nou, que s'impediran duplicitats i es reduirà la burocràcia, que s'intentarà incorporar, i això és fonamental, el màxim nombre de municipis, i que sigui qui sigui l'alcalde d'Olot, des d'aquest ajuntament portarem el lideratge, com és de sentit comú. Per últim, dir que la persona escollida per portar la gestió d'aquest projecte em sembla molt encertada. Gràcies. En tot cas, bé, nosaltres ja vam fer una intervenció, vam votar a favor al Consell Comarcal, que es va portar aquesta proposta de votació, el nostre grup ja va votar a favor. Per tant, doncs, és evident que és un inici, molt inici. Per tant, doncs, en principi, donem un vot de confiança a l'equip de govern per tirar aquesta agència, aquesta coordinació econòmica endavant. El que sí que volem destacar és això, que Olot ha de liderar aquest projecte, això ha de quedar molt clar, l'ha de liderar i l'ha de portar endavant. Bé, no cal augmentar estructures administratives, això sí que ha de quedar molt clar, i tampoc augmentar personal de l'administració. En tot cas, ens hem de coordinar, tal com ha dit el regidor, amb el que tenim actualment, coordinar i optimitzar aquests recursos. Sí que faria un prec en alguns ajuntaments de la comarca, que alguns d'aquests que són del símbol polític de l'equip de govern, de l'Ajuntament d'Olot, del Consell Comarcal, doncs que també s'afegeixin en aquesta promoció econòmica, perquè alguns d'aquests van fent encara la guerra pel seu costat. Si fem una cosa comarcal i ens arreguem tot, doncs que aquests ajuntaments també s'impliquin en aquesta estructura de promoció econòmica.
I per acabar, doncs sí que és veritat el tema aquest que estàvem parlant un sol moment, com a debat, però com a idea també està bé, doncs que els polígons industrials de la comarca són d'Olot, evidentment, perquè la majoria són empreses que són d'Olot, els treballadors són d'Olot, i per tant, per qüestions de geografia i d'urbanisme, etc., s'ha hagut d'instal·lar en alguns municipis de la comarca. Però sí que aquí caldria fer una política empresarial de polígons industrials conjunta, que pot ser això, ara doncs estem una mica a les Bassoles, però estaria interessant de poder-ho tirar endavant. Justament per què? Perquè molts d'aquests ajuntaments petits no tenen infraestructura tècnica per tirar endavant aquests polígons, i a vegades quan una empresa s'hi vol instal·lar, com és el cas d'una empresa doncs, que ha fet una important acció amb un polígon de la comarca de la Garrotxa, Sant Jaume de Llierca, doncs, els tràmits són molt feixuts, són molt llargs, perquè potser aquesta gent que ves patir no té prou capacitat administrativa per tirar-los endavant. Per tant, doncs, sí que caldria també aquí fer pinya entre tots plegats per poder solucionar els problemes i tirar endavant la promoció econòmica de la comarca. Aquesta coordinació no la fem per retallar res, al contrari, es fa per mantenir els serveis que tenim. És a dir, estem en un moment en què potser tenim la sort de disposar de recursos per la capitalitat que tenim i poder fer polítiques de promoció, però molts altres ajuntaments que fins ara ho feien, doncs potser no ho podran fer, o el Consell Comarcal, i per tant el que fem és ajuntar els seus recursos amb els nostres per continuar fent polítiques, i per tant no es tracta de retallar serveis, sinó de mantenir els que són i en tot cas no duplicar, és a dir, no cal que els emprenedors, com deia, puguin anar al Consell i a l'IMPG, sinó que creem un únic punt per atendre la gent emprenedora. El que comentava de les empreses que marxin, li ben asseguro que amb l'alcalde al davant és una obsessió per aquesta ciutat. Primer intentem que estiguin a Olot i si han de marxar, doncs bé, el bon món és que es quedin a la comarca, però de veritat que hi hem estat treballant i intentem fer tot el que podem avui, precisament. Després presentarem un canvi d'usos en un espai amb aquesta idea, per intentar que aquestes empreses, algunes que fa 2 anys i mig es van instal·lar fora, ara, amb aquest canvi que farem avui, es podrien instal·lar aquí, i per tant, des del primer moment que hi estem pensant, el que passa és que tenim el sòl que tenim, i a la Guardiola, doncs, en el seu moment es va definir com un tipus de polígon amb un determinat tipus d'empresa, que doncs, per desgràcia no el tenim aquí a la ciutat, i té uns costos i té unes possibilitats de metres doncs, que el fa difícilment competitiu amb altres zones de la comarca. Comentar també que no només serà qüestions d'empresa des d'aquesta coordinació, sinó que treballem temes de turisme, en el que Olot doncs, també podem aprofitar molt la marca Garrotxa, que és una marca doncs, que ja fa temps que s'està treballant i que ens sembla que això pot sumar molt també a la ciutat. També els vull dir que de fet, en molts temes, oficialitzem el que estem fent ara. Perquè no sé si pensen que si vostès van a l'IBPC, o ve una persona a l'IBPC que és de la Vall de Bianya i vol muntar una empresa, i es poden imaginar que no li dieu que no. És a dir, en aquests moments, Olot ja atén persones de la comarca. I per tant, hi ha el Consell Comarcal, que es troba amb dificultats per mantenir uns serveis, bé, doncs en vindran d'altres, però és que això ja fa temps que s'està fent. És a dir, no demanem la gent d'on ve, ni fem pagar perquè un sigui de Sant Joan. El que intentarem és que aquesta empresa la munti Olot. Ara, al final, si un senyor de Sant Joan vol muntar una empresa a Sant Joan, bueno, doncs també li podem dir que no. Però ens sembla que si la muntar, doncs millor que la munti la comarca, no? I en això moltes coses, però això no és d'ara, això ja fa temps que ho estem fent. I ens sembla que és el que hem de fer. El ciutadà tampoc entendria això de dir és que és Olot i no em dona el servei. Bueno, el que hem d'aconseguir és que els ajuntaments de la comarca s'impliquin amb el servei i amb el manteniment d'aquest servei. I aquí coincideixo que costarà potser una mica, però han d'entendre que nosaltres donarem el servei, però aquests també ens han d'ajudar a finançar-lo, que no pot ser que Olot financem tots els serveis. El lideratge és evident que l'hem de tenir, està acordat que serà així, que en principi el Consorci de Serveis Socials hi ha una presidència cada 2 anys d'alguna del Consell, 2 anys i 2 anys l'Ajuntament, o el del de mediment del SIGMA, la presidència és del Consell Comarcal, i en aquest cas pel pes que té a la ciutat ens va semblar doncs, que era lògic que la presidència doncs, sempre la pugui tenir qui en aquest cas estigui com a alcalde de la ciutat d'Olot.